que posa un punt. A dins el joc, quan també du i el rebot se toca, nosaltres aprofitam per fer que reboti. Són esdeveniments, coses que passen, que nosaltres ens aprofitam per fer una altra cosa. Quan pitjant les tecles de fletxa amunt, fletxa avall, fletxa dreta, fletxa esquerra, és un esdeveniment això? No. Sí, són coses que passen i quan l'ordenador ho detecta ho aprofitem per què? Per moure en web. Tot això són esdeveniments que tenen unes conseqüències i aquestes conseqüències fan que el joc funcioni. Tenim clar el que són esdeveniments, bucles, i unes que se complien si se donava una condició. Sabem destriar quines són cada una d'elles? Sí. Molt bé, doncs ja saben programar aquests nins. Tenim instruccions una darrere l'altra, instruccions en bucle que se repeteixen sempre o fins que passi alguna cosa. O sempre, nosaltres n'hem empleat de les dues. N'hi ha unes que eren per repetir per sempre i unes altres de repeteix fins. Nosaltres hem empleat, diguem, repeteix fins. Ja, nosaltres, què era el que havia de tocar? No. La línia de color. Ja. I que el rebot toqui la línia de color, això és un esdeveniment també? Sí. Sí, és una cosa que passa. I nosaltres ho aprofitem per què? Perquè s'aturi i què fa quan s'atura en d'això? No et surt? Posar que has perdut. Posar que has perdut. Per tant, aprofitam un esdeveniment i l'aprofitam perquè faci el que nosaltres volem. El llenguatge de programació moderns tots van a base d'esdeveniments. Antigament tenies una pantalla negra amb moltes lletres i havies d'escriure més o menys el que volies. Encara en trobareu qualcun d'aquests programes així. Avui en dia, la majoria de programes empleen el mouse, el rató, el ratolí i el teclat. Nosaltres el ratolí no l'empleem, les fletxes. I això ja no l'han d'escriure, els esdeveniments que passen cada vegada que hi ha una fletxa de lo que seria un ordenador. Uns ordenadors s'havien inventats i ell va dir, si això no ho va construir ell no era enginyer, era matemàtic i del bon, a més, i va tenir la idea de lo que hauria de ser un ordenador. De fet, tots els ordenadors avui en dia se basen en el que Turing va deixar escrit a un article. Després també va fer una altra cosa que va ser molt important per guanyar la guerra contra els alemanys, la Segona Guerra Mundial. Va ser capaç de desxifrar el còdic tots. Estem de la guerra, les comunicacions, estem l'any 1936, cap de nosaltres era anar. Les comunicacions eren a través de telegrafo, però clar, els enemics podien escoltar el que deia. Per tant, se cifrava. Qualcú té idea del que és això de cifrar? Sí? A ver, descifrar es... Cifrar, sí. A ver, ¿cómo lo explico? Es que, como adivinar una cosa, pero que... Es que no sé cómo explicarlo. Ja, perquè... Sí? Per exemple, un idioma, tu tens... Hi ha paraules d'altres idiomes que són diferents. Pues si tu la saps, pues pots desxifrar la informació que te diu. Va. Això més o menys ha anat per aquí anar. Perquè els enemics no poguessin desxifrar el que deien ells, van inventar un llenguatge. Aplicaven les matemàtiques i van inventar els alemanys un llenguatge
per poder xifrar els missatges que els altres no sapiguessin el que deien. El mateix feien els aliados, xifraven els missatges perquè els alemanys no sapiguessin. Imagina't que tu has de dir per ràdio que vagi a tanque a 7 quilòmetres i l'altre, tu saps que nyaka, waka waka, pucu pucu, vol dir envia el tanque a 7 quilòmetres, els altres sabran el que han dit i nosaltres ho sabrem. Pues això xifrar un missatge. Però tots compartim el codi, tots altres hem après que, jo què sé, que waka vol dir envia nyaka nyaka a 7 quilòmetres i cucu cucu a s'estanca. Vale? Ho sabem. Per tant, nosaltres entendrem aquell llenguatge. Sí, paraules clave. Una altra manera que jo com era petit jugava amb paraules claves, escriguent en tinta invisible i després posaves un misco per davall el paper i se veia. Això es podia fer en llimona o en sulfat de coure. Nosaltres tenim un que és antic. Les síl·labes les posam antic. Ja, veus? Que són llenguatges xifrat. I l'empleu a classe, o? No, quan estan a casa de Ja, veus? Ja tenim un llenguatge xifrat. I és xifrat. Pues, els alemanys, també els aliats, tenien llenguatges xifrats així. I Alan Turing va aconseguir que desxifrar el llenguatge i així va ajudar bastant a que se guanyés la guerra.